Tribunal Popular jutjarà dia 31 de gener a Palma la regidora del PP a l'Ajuntament de Ciutadella, Antònia Salort. Se l'acusa d'un delicte d'infidelitat en la custòdia de documents públics per haver fet desaparèixer el 2010 un expedient d'obres que s'havia obert a un policia local. Antònia Salort, qui també està imputada en el cas Situr, s'enfronta a 3 anys de presó i 16.200 euros de multes, el que li demana UPCM, Unió del Poble de Ciutadella, el partit que exerceix l'acusació particular, mentre que la Fiscalia rebaixa la pena fins als 2 anys i mig. La causa s'ha hagut d'instruir 2 vegades en 6 anys i sempre per defectes de forma. El jutjat penal ja la va asseure a la banqueta l'any passat amb l'actual president del Consell, Maite Salort, com a testimoni, però la Fiscalia va plantejar que el cas correspon a un jurat popular.